Anem en directe a Eivissa perquè s'acaba de declarar un incendi al municipi de Sant Joan. La columna de fum és visible des de diferents punts de l'illa, com ara Sant Rafel. De fet, allà és Enric Fernández. Enric, bon dia. Tens més detalls d'aquest incendi per contar-nos? Bon dia. Idò, passades les 2 del migdia, s'ha declarat un incendi forestal de nivell 1 al poble de Sant Miquel de Balançat, al terme municipal de Sant Joan de Labritja. La densa columna de fum, com deies, Àngela, es pot veure des d'aquí, des de Sant Rafel, i també des de diversos punts de l'illa d'Eivissa. La Conselleria de Medi Ambient ha informat que en aquests moments s'està desallotjant el poble, s'ha hagut d'evacuar tots els habitants de Sant Miquel i que també s'ha hagut de tallar la carretera que va fins al port de Sant Miquel, i per tant els veïns que viuen allà hauran de sortir per la carretera de Benirràs. Els bombers d'Eivissa i l'Ivanat d'aquí d'Eivissa també han desplegat ja tots els seus efectius. Aquí hem sentit les sirenes des de fa una bona estona, i també es desplaça fins a l'illa una brigada aerotransportada de l'Ivanat des de Mallorca, i també un hidroavió canader del Ministeri de Medi Ambient que té una capacitat de descarregar de 5.500 litres d'aigua. És, per tant, un incendi seriós, un incendi preocupant, que preocupa molt aquí els habitants, sobretot d'aquella part del nord de l'illa, on estan avasats els incendis, i estarem pendents per ampliar-vos aquesta informació en l'informatiu del vespre.